El passat diumenge ha tingut lloc la primera exhibició del Club de Karate de l'Hospitalet de l'Infant al poliesportiu cobert del poble. Molts pares i mares es van apropar fins a aquest espai per veure fins a la seixantena d'alumnes que van mostrar les tècniques apreses. Nosotros lo que dedicamos es a defendernos de un posible agresor. O sea, nunca atacamos y no nos hemos agredido. Y siempre tenemos que defendernos, siempre, siempre, ante una agresión. Nunca ser nosotros los primeros en reaccionar. O sea, si nos provocan es una cosa y si nos agreden es otra. A una provocación lo tienes que coger, darte la vuelta y decir buenos días, buenas tardes, que no quiero pelear y fuera. Hay que inculcar a los niños que no hay que pelear, sino rehuir el combate, rehuir la pelea de la calle. Y a partir de ahí, si por desgracia nos vemos en una situación, saber cómo salir de ella, sin lesionar lo mínimo posible y al contrario, ¿no? Tant des de la nova entitat com des de la regidoria d'Esports fan una molt bona valoració dels inicis del club de karate de l'Hospitalet. S'han acogido muy bien aquí en el pueblo y bueno, muy agradecido a todos, la verdad. Ahora esperar a ver si poco a poco se van formando y dentro de 5 o 6 años son ellos los que pueden salir para adelante y montar nuevos clubs. Una altra entitat esportiva nova que va néixer com a entitat esportiva aquest any. I bé, contents de que hagi... Aquesta és la primera exhibició que ha fet, la primera cosa que fa com a participant del municipi. I bé, al cap d'aquesta entitat està el Bartolomé López i bé, molt bé, molt contents. Té una participació, la veritat és que bastant acceptable dels nens del municipi i també s'ha de dir que és un esport que hem vist que practiquen moltes nenes. A la mateixa exhibició es va realitzar una recollida solidària d'aliments destinats a la Creu Roja i a serveis socials.